Aquest que veieu és l'Hotel DO, que s'acaba d'estrenar a la ciutat. Té 5 estrelles i ha obert portes en un dels edificis neoclàssics de la plaça Reial. Molt bona tarda. Aquest establiment engega amb la intenció de recuperar la plaça Reial com a espai per als barcelonins. Per això, a banda de les habitacions d'alt nivell, té una oferta gastronòmica a part dirigida a tot tipus de públic. Volen que aquesta sigui realment la marca de la casa i això és el que el diferencia, Àngels, de la resta d'hotels de luxe de la ciutat. Doncs sí, de fet la intenció és que a banda dels turistes que s'instal·laran en les 18 habitacions que té aquest establiment, aquí també hi vinguin molts barcelonins que recuperin aquelles tradicions de, per exemple, apropar-se a la plaça Reial per fer l'aperitiu o venir-hi a dinar o a sopar. Això és el que proposa aquest hotel que fa 2 setmanes que s'ha posat en marxa a la ciutat de Barcelona i que té 3 espais culinaris molt ben diferenciats i que en els directes d'avui us anirem ensenyant. Aquí s'hi dona menjar orgànic i també s'hi fan receptes tradicionals. Molt bé, de seguida us explicarem, però ja veieu que el vent comença a ser notícia aquesta tarda, després us ho detallem. Aquesta tarda també connectarem des de l'Institut d'Educació Secundària Narcís Monturiol per presentar-vos la nova guia de formació professional per al proper curs. Conté fins a 150 cicles formatius, 7 dels quals són nous. I també s'hi afegeix, Gorka, una nova família professional. Sí, aquesta que esteu veient, la de seguretat i medi ambient. S'impartirà només en el centre on ens trobem ara i es podrà cursar d'entrada un únic cicle formatiu, el de tècnic superior en educació i control ambiental. Nosaltres el que farem d'aquí uns minuts és connectar amb el gerent de la Fundació Barcelona Formació Professional perquè ens parli i ens doni tots els detalls d'aquesta nova guia. Fins ara. Molt bé, fins ara, Gorka. I atenció perquè la imaginació i la capacitat d'adaptació dels establiments comercials davant la crisi és molt gran. Us presentarem la primera perruqueria de la ciutat amb serveis self-service. És al districte de Sant Andreu i els farem una visita d'aquí a una estona. Però abans, l'Oriol és en directe en un centre nou de diàlisi que s'ha inaugurat recentment. Us volem informar d'aquest servei concertat que ofereix a 197 barcelonins de la zona del Congrés i dels Indians. Coneixerem també algunes, Oriol, de les històries personals que hi ha darrere. Doncs sí, coneixerem la història del José Antonio, que fa 5 mesos que fa diàlisi. Diu que, a més, necessita la diàlisi 3 vegades per setmana i al llarg de 4 hores seguides. Per tant, diu que està molt content d'aquest nou centre, té un bon llit i, a més, un televisor individual. D'aquí uns moments parlem amb el José Antonio i ens presenten també aquest nou centre. Fins ara. Molt bé, Oriol, fins ara. Atenció perquè en l'apartat que dedicarem a la cultura, avui al Connexió escoltarem Grigori Sokolov. Està considerat un dels millors pianistes contemporanis del món. Veureu en directe la força de la seva interpretació perquè ens han permès mostrar-vos un fragment del seu assaig aquesta tarda al Palau de la Música. Però abans parlarem d'art i de matemàtiques. Una exposició al Museu de la Història ens revelarà l'estreta relació que hi ha entre una i l'altra. Abigail. Agafarem com a exemple l'absis de la capella de Santa Àgata on ens trobem, el monestir de Pedralbes o les pintures de Ferrer Bassa per demostrar que al darrere de totes aquestes obres d'art hi ha fórmules matemàtiques. Parlarem amb responsables d'aquesta exposició i també us ensenyarem una part interactiva perquè us animeu a visitar-la. Fins ara! Doncs aquestes, gràcies Abigail, són algunes de les connexions en directe que tenim a punt i al reportatge del dia coneixerem l'experiència d'un home que després de superar un càncer va decidir voltar pel món en bici i en companyia dels seus gossos. Es diu Randolph Westphal i es dedica a fer la volta al món en bicicleta acompanyat pels seus gossos. Porta 25 anys viatjant i ha estat pels Estats Units, per tota Europa i aquesta setmana recala a Barcelona. Aquesta tarda coneixerem la seva experiència vital que l'ha portat arreu del món. Us presentem també les seccions del dia, és dimarts, i a les habituals li sumem també la secció de ciència. D'aquí uns minuts comprovarem les 2 cares de la mateixa moneda alimentària. Uns celebren el Dia Mundial sense carn i d'altres fan festivals d'hamburgueses. Comprovem aquesta dualitat avui al Connexió Barcelona. El grafè és un material resistent, conductor, flexible i transparent. Té tots els elements per convertir-se en un element clau en les nostres vides. Per això l'investiguen aquí a l'Institut Català de Nanotecnologia. Ho veiem d'aquí uns minuts a Connexió Barcelona. Avui us prepararem un entrepà que segurament no heu menjat mai. És un entrepà de mongetes i botifarra. Doncs farem això i alguna altra sorpresa més. No us ho perdeu, vinga. Fins després.
Sabeu què recreen aquestes imatges? Doncs el subsòl de l'Avinguda Diagonal. Per primera vegada és possible conèixer-la en detall gràcies a una aplicació desenvolupada pel Centre Tecnològic Barcelona Mèdia. Més tard us mostrarem in situ aquest i altres projectes d'aquesta institució dedicada a la recerca aplicada en l'àmbit de la comunicació i que celebra el seu 10è aniversari. Avui venim de visita fins a la dreta de l'Eixample per veure un pis relativament petit. Són uns 55 metres quadrats, però que s'han transformat de dalt a baix, obrint la cuina a la resta de l'espai, a la sala menjador, amb una gran illa central que permet fer la convivència de tota la família al voltant d'aquesta taula. La veiem en detall d'aquí una estona al Connexió Barcelona. Fins ara. Ara passen 6 minuts de 2:15 de la tarda. Donem un cop d'ull també a les càmeres en directe que ens mostren com se circula a les rondes barcelonines, tant a la ronda de dalt com a la ronda litoral. Avui, a aquesta hora, la notícia és hores d'ara la fluïdesa. I a aquesta hora estem sobretot molt pendents de l'arribada de pluges a la nostra ciutat. Han començat a caure ja alguns xàfecs arran de mar. En les properes hores aniran a més i s'esperen acumular força litres entre aquesta nit i demà. Com veieu, amb la càmera de Collserola el cel està ara mateix ja molt ennuvolat. Sapigueu també que el temporal de mar es comença a notar i que el vent ara mateix bufa molt fort a primera línia de la costa, així que molta precaució amb les fortes ratxes de vent. El Saló de l'Ensenyament està a punt d'engegar i segur que molts de vosaltres us trobeu en aquest punt de decidir quin tipus d'estudis voleu cursar. Una de les opcions que trobareu a partir de demà a la Fira de Montjuïc són els cicles formatius, tant de grau superior com de grau mitjà. És una via que ja estan seguint uns 30.000 barcelonins i les dades diuen que les sortides professionals, Gorka, són un fet. Ens ho diu aquesta xifra, i és que només el 14% de tots els titulats en formació professional estan avui dia cercant feina. Perquè ens expliqui el secret d'aquesta dada, tenim amb nosaltres el Ricard Coma. Bona tarda. Hola, bona tarda. Com és que només el 14% dels titulats estan cercant feina? Bé, doncs perquè el secret dels estudis de formació professional és que s'ajusten al màxim a les necessitats que el mercat laboral i els propis sectors econòmics necessiten. De fet, en aquest 86% tenim els estudiants que han decidit incorporar-se al mercat laboral i aquells que contemplen la doble via, seguir estudiant al mateix temps que treballen. Llavors, la formació professional és l'educació més demandada per les empreses? Home, la formació professional és la formació que s'ajustaria més al que l'empresa necessita, sobretot des d'un punt de vista de buscar un rendiment a curt i a mig termini. Nosaltres hem parlat amb l'Ajuntament aquest migdia i ens han comentat que un dels objectius per la formació professional d'aquest any és implicar més a les empreses, perquè avui dia només el 8% de les empreses de l'àrea metropolitana de Barcelona estan incorporant estudiants en pràctiques de formació professional. Què podem fer amb això? Efectivament, aquest és un percentatge que és ínfim, tinguent en compte quin és el registre d'empreses que contempla la regió metropolitana, i una de les coses o una de les conclusions directes que s'obté d'aquest percentatge és que la formació professional segueix sent encara molt desconeguda per part de les empreses. Què pretenem fer? Doncs pretenem divulgar més en els entorns empresarials què els hi pot oferir la formació professional a les empreses i aprofitar sobretot totes aquestes convencions i aquestes reunions d'empresaris sectorials per explicar que la formació professional la tenen al seu abast. Doncs ja que està en una plataforma de divulgació com és el Connexió Barcelona, si hi ha algun empresari a casa, què li diu vostè que pot oferir un estudiant de formació professional? Un estudiant de formació professional ja li avanço que li oferirà un treballador qualificat, un treballador amb una formació tecnificada, un treballador amb unes capacitats per poder donar resposta a les necessitats que la seva empresa pugui tenir. Això és segur. Ja ho hem dit al començament, demà tindrà lloc al Saló de l'Ensenyament. Des de la formació professional, quins consells podeu donar per a una persona que estigui a casa i anirà demà al Saló de l'Ensenyament i estigui dubtant entre estudiar un cicle formatiu o un altre, o fins i tot una altra titulació? Hauria estat recomanable que el jove o la família que es dirigeixi al Saló hagués fet una feina prèvia, que hagués estat una mica avaluar quins són els seus interessos. Això és una cosa que és molt recomanable. Per què? Perquè d'aquesta forma, amb una
diversitat d'oferta com ens ofereix el Saló, el procés de selecció cada vegada és més complex. Jo què diria? Home, primer, que acoti exactament quines són els seus nuclis d'interès, quines són les seves àrees que li poden interessar i en base a això que es deixi sobretot orientar amb un saló que li ofereix tota la riquesa del que pot estudiar després dels estudis obligatoris. Molt bé, doncs moltes gràcies per atendre'ns al Connexió Barcelona. A vosaltres. Una de les novetats d'aquest any és que aquesta guia de formació professional no només es presentarà en paper, aquesta que tinc jo a les mans, que estarà disponible demà amb el Saló de l'Ensenyament i a partir del 26 de març en qualsevol punt d'informació de Barcelona, sinó que a més estaran disponibles aplicacions per a sistemes operatius Android i també les dues pàgines web que em sembla que estan sortint per aquí. Molt bé. Doncs així és. Gràcies, Gorka. Demà passarem també pel Saló de l'Ensenyament i us ampliarem tota aquesta informació. Ara connectarem també amb el nou centre de diàlisi Emilio Rotellar. Dona servei, us dèiem, a gairebé 200 pacients de la ciutat. A Catalunya hi ha més de 8.000 persones que han de seguir aquest tractament perquè pateixen una insuficiència renal terminal. Això significa que depenen d'aquestes transfusions de sang per contrarrestar el mal funcionament del seu ronyó. Per tant, Oriol, per ells és vital aquest tractament i han de venir-hi de manera sistemàtica. Doncs sí, els malalts renals han de venir 3 vegades per la setmana i cada sessió de tractament dura entre 4 hores, 4 hores i mitja. En José Antonio acaba de començar la seva sessió i us fa molt poca estona. Buenas tardes, José Antonio, ¿cómo estás? Ell fa 5 mesos que ha de venir a fer diàlisis. Ell té insuficiència renal crónica. José Antonio, primero de todo, ¿qué pensaste cuando te dijeron que tu vida a partir de ahora iría ligada a este aparato, al aparato la de diálisis? Pues la verdad es que estaba condenado a llevarla, porque yo tuve en su principio un infarto, el corazón me cogió muy a tiempo, estuve muy bien y me recuperé con mucha facilidad, pero claro, quedó tocado el riñón. Y ya desde el primer momento, hace 4 o 5 años, los médicos me advirtieron que el riñón era el que iba a fallar. O sea que ya tenía una seguridad de que tarde o temprano iba a llegar el momento. Y usted casi ha estrenado este nuevo centro, que me decía, ¿qué hace usted durante las 4 horas y media que se pasa aquí? Me ha dicho que tiene su televisión para usted solo. ¿Y qué más? ¿Qué es lo que hace para pasar el rato? Pues esto yo me traigo de mi casa una tableta, tiene incorporadas unas 300 óperas, música clásica, me gusta mucho la música clásica, la ópera, y entonces es lo que fundamentalmente me hago. Me da tiempo de oír una ópera cada tarde, y aunque ya me la sé de memoria, pues me relaja mucho, me gusta, y entonces entre la imagen muda que veo de la televisión y la ópera que yo oigo al mismo tiempo, pues la verdad es que no es que pase en un sentir, pero se pasa muy agradable. Pasa mucho mejor. Muchas gracias. Yo voy a hablar con la directora general a tot l'estat espanyol que gestionen aquests centres. Muy buenas tardes, ¿cómo estás? Muy bien, gracias. Un centro, tenéis muchos en España, el de Barcelona, donde estamos, el más moderno de todo el estado. Esto es, y lo inauguramos la semana pasada, y es un centro de unos 1.000 metros cuadrados, tenemos 40 camas y hoy tratamos de 190 pacientes. Y la verdad que estamos muy felices de poder ofrecer unas nuevas instalaciones con un ambiente muy acogedor, con colores vivos, un calor humano. Y es importante porque es lo que decía, se pasan aquí 3 días por la semana, muchas horas, mejor estar bien sentado, bien tumbado y tener todo lo que tienen, ¿no? Sí, por supuesto, y nuestra misión es mejorar la calidad de vida de nuestros pacientes. Y esto es, también estamos muy contentos de tener, yo diría, monitores de última generación, Artis de Gambro, porque podemos ofrecer un tratamiento personalizado. Y esto es muy importante, porque cada paciente es un ser humano. I cada pacient és diferent i té sus necessitats. Muy bien, muchas gracias. Anem a parlar amb el director mèdic d'aquest centre perquè ens expliqui una mica com funciona això de la diàlisis. Vostè em deia que aquesta màquina que veiem aquí és la substitució del ronyó. Exacte, en principi, quan en una fase avançada de malaltia renal, quan el ronyó és incapaç de funcionar com ha de fer, hem de buscar algun tipus d'alternativa i això ens ofereix els monitors aquests de diàlisi. Fan la funció, perquè què és el que passa quan una persona té insuficiència renal? Quan el rinyó es va espatllant hi ha una sèrie de funcions que és incapaç de complir, que és una de l'eliminació de cert tipus de substàncies que s'acumulen, són tòxiques per l'organisme, i per altra part té una sèrie de funcions de tipus hormonal
que no poden ser substituïdes pel ronyó, però ho intentem després amb fàrmacs i a poc això de manera clara es va aconseguint cada vegada de manera més adequada. El que passa que l'únic problema que hi ha, doncs, la diàlisi, que necessitem una sèrie d'hores i de dies per fer-ho de manera més o menys correcta. Hem de pensar que el ronyó està funcionant 24 hores al dia, 7 dies a la setmana, i amb la diàlisi el que estem oferint és una substitució parcial de la funció real del ronyó. Per últim, doctor, em deia que encara que facin diàlisi, els malalts han de portar una vida molt sana i molt cuidada, Això no hi ha dubte. Els malalts han de contribuir també al tractament i, eminentment, en dos parts. Una, que han de seguir una sèrie de fàrmacs que nosaltres els indiquem per substituir aquestes hormones o per eliminar algunes substàncies que la diàlisi no acaba de contribuir a fer-ho. I, per altra part, un tema que és molt important és el comportament en quant a la dieta, el líquid que ingereixen, i quan millor és el comportament dels malalts o millor segueixen aquestes pautes, millor també és la tolerància a la diàlisi i millor és l'efectivitat de la tècnica. Molt bé, moltes gràcies, doctor. Nosaltres, Emma, acabem aquesta connexió perquè deixarem ja per fi el José Antonio que relaxi, que es posi la seva música clàssica i que miri la sèrie que miri a la tarda. Moltes gràcies, José Antonio. Merci. Doncs el deixem descansar. Perfecte, que li vagi molt bé a José Antonio amb aquesta música clàssica, com diu, que el relaxa i que li fa aquesta teràpia més agradable. Ara passen 2 minuts a 3:45 i el que farem és anar cap a la plaça Reial perquè ja ha obert les portes un nou hotel, l'hotel DO, i us l'anirem ensenyant durant tota la tarda. El presenten com un hotel casolà però de luxe, amb poques habitacions. Combina turisme i també oferta gastronòmica i el que pretén és adreçar-se no només als clients habituals d'un hotel d'alt nivell, sinó a tot tipus de barcelonins. És un concepte molt particular, poc habitual en un hotel d'aquestes característiques, i els responsables s'hi refereixen a Àngels com a hotel boutique. Doncs això vol dir que és un hotel de petit format. Aquí només hi ha 18 habitacions disponibles, té 5 estrelles i també té algunes coses en paral·lel, com per exemple aquí hi ha spa, també hi ha piscina i fins i tot una sauna. Entrem en una d'aquestes habitacions, ens acompanyarà tota l'estona la Cristina Major, que és la directora de l'hotel. Bona tarda. Hola, bona tarda. Explica'ns, aquesta és una de les suites? Sí, exacte, és una junior suite, tenim 3 habitacions més com aquesta, i llavors diguem que tenim una distribució a cada planta amb un tipus d'habitació. El que seria la junior suite, ens trobem en un espai molt ample, sobretot jugant amb la rehabilitació de l'edifici, que si vols et comento una miqueta més endavant. El que s'ha intentat conservar les voltes i una mica l'arquitectura que hi havia, o sigui, original de l'edifici, i s'ha volgut fer un espai molt confortable, molt càlid, molt còmode, buscant sempre colors càlids, colors de la terra, així com materials nobles d'aquí que identifiquin una mica l'hotel amb la ciutat. I considerem que les fustes i els atributs que hem ficat una mica de decoració són els que fan que tot aquest espai sigui una zona molt còmoda, molt càlida i sigui un lloc molt singular. Parlem una mica d'aquesta rehabilitació que tu ja comentaves. És un edifici de 1856, un edifici típic de la plaça Reial. Em sembla que heu estat gairebé 4 anys treballant per poder-hi encabir un hotel, no? Com ho heu fet? Sí, amb molta paciència i molta feina. Han sigut 4 anys entre licitacions i obres i, a més, intentant aportar cada detall o sigui, intentar fer que no sigui no només un petit hotel de 18 habitacions, sinó que sigui un espai on a cada racó la persona que ve aquí pensi que s'ha estat mirant el mínim detall. O sigui, que és el típic hotel que s'ha fet pensant, quan tu vas a un hotel a vegades que penses, ostres, jo això m'agradaria que fos d'una manera, des de pagar les llums de l'habitació o tindre un armari ample amb penjadors còmodes per poder penjar la roba, o un secador de cabell bo per una noia, que a vegades és important, perquè sembla que viatgem i no puguem estar guapes, que ens ho haguem de portar tot a cuestes, intentar donar les màximes facilitats. Em sembla que també heu conservat les bigues, que també l'antiga habitació del porter ara s'ha convertit en una suite on hi ha accés a una terrasseta i una piscina, no? Exacte, tenim 17 de les habitacions, estan ubicades als 3 primers pisos, però el quart pis, que és la zona del terrat, tenim el nostre Carmel, que és el terrat, l'habitació, i és una habitació, a més de ser una mica més petita, que és en consonància amb l'hotel, però té la singularitat de tenir la terrassa privada, amb una piscina privada, i a més on tens la possibilitat de
els huéspedes que tinguem allotjats puguin fer qualsevol dels àpats allà i tinguin una privacitat que no es té en qualsevol altre lloc. Doncs va, anem ensenyant una mica aquesta habitació que té vistes directes a la plaça Reial. A mi m'agradaria preguntar-te també pels preus. Un hotel de 5 estrelles, per tant, suposo que els preus, no sé ben bé per on tiren, però suposo que alts. Home, nosaltres ara mateix hem apostat molt fort i per nosaltres volem vendre a un preu-qualitat molt ajustat. Nosaltres volem donar-nos a conèixer i, per tant, hem volgut que el preu estigués dintre el més adaptat de lo possible. Per tant, tenim des d'habitacions individuals que en temporada baixa estan als 140 euros fins a suites que poden rondar els 700 euros, però tot això també el que hem volgut és ser molt franc amb el client. O sigui, són uns preus que venen des dels impostos inclosos a l'esmorzar, wifi, televisió, o sigui, el minibar inclòs, serveis com per exemple el d'espa, diaris i altres serveis que per nosaltres són molt importants i que no et donen la sensació que a cada pas que dones a un hotel t'estan cobrant, no, doncs aquí està tot inclòs entre el preu. Doncs, Cristina, a mi m'agradaria acabar ensenyant aquesta petita tauleta que aquest matí em sembla que ho he preparat per ensenyar ja algunes de les coses de l'esmorzar que ofereix aquest hotel, on trobem productes de casa. I no avancis gaire perquè després a la propera connexió direm quina és precisament la particularitat d'aquest establiment, però d'on surten? Nosaltres ens elaborem la majoria dels nostres productes, com són en aquest cas els productes que esteu veient, i hem volgut recuperar tant l'esmorzar com el vermut i alhora també d'oferir un producte de qualitat, un producte d'aquí i a més algo basat en coses d'aquí, no tindrà que anar a buscar coses a fora quan aquí tenim la millor oferta i el millor producte. Doncs molt bé, moltes gràcies. Si us sembla, nosaltres ho deixem aquí i d'aquí a molt pocs minuts baixem a baix de tota la bodega on hi ha la cuina i on trobarem una de les particularitats d'aquest establiment que es diu DO per una qüestió molt bàsica, que vol dir denominació d'origen i per tant en la propera connexió us anirem explicant el perquè d'aquest nom. Molt bé, doncs aquí una estona parlem de l'alimentació i d'aquesta denominació d'origen. Ara parlem però de matemàtiques, que han acumulat molta mala fama. Se li atribueixen adjectius com difícils, avorrides, incomprensibles. Doncs contrarrestar aquesta publicitat i demostrar que poden ser atractives i que són també a tot arreu és un dels objectius de l'exposició que ara visitarem amb l'Abigail. S'han centrat, però, en la relació de les mates i l'art. I d'entrada, Abigail, qui ho ha engegat, això? Doncs al darrere hi ha el Museu d'Història de Barcelona, hi ha la Real Societat Matemàtica Espanyola, la Comunitat Matemàtica Catalana, en especial la Societat Catalana de Matemàtiques. Es tracta d'una exposició itinerant que ha anat canviant de ciutat i s'ha anat adaptant i ampliant. Ja en vam veure una primera mostra al Cosmo Caixa i ara torna aquí a la Capella de Santa Àgata del Museu d'Història de Barcelona, molt ampliada. El que farem és agafar els exemples que us hem dit abans al sumari, un parell de peces arquitectòniques de Barcelona, i les comentarem amb en Sebastià Chambó. Bona tarda. Bona tarda. Ell és el coordinador d'itinerari d'imaginari, m'he equivocat, a tot Espanya, i la Maria Alberí, que és en aquest cas la coordinadora d'imaginari a Barcelona. Bona tarda. Bona tarda. Vinga, doncs fixem-nos en l'absis de la Capella de Santa Àgata, que és on ens trobem ara mateix. On són les matemàtiques aquí? Doncs aquí tenim una estructura de l'absis, és una estructura radial, on surten uns radis als voltants, i hi ha diverses simetries, i el que és important és que ens permeten aquestes estructures treure el pes i baixar-ho cap a les columnes i així obrir grans finestrals gòtics. Podem comparar la simetria que tenim aquí amb l'altra simetria que tenim de l'absis del monestir de Pedralbes, de l'església, diferent. Cadascuna, aquí tenim aquestes estructures, aquesta linealitat, però que en canvi aquí no la tenim, que fa que veiem amb un efecte o un altre quan mirem l'absis de la capella. Ara la Bela ens ensenyarà l'absis de veritat. Jo no sé si podem afegir alguna cosa més si la mirem des d'aquí, a les persones que ens estiguin mirant des de casa i vulguin venir a la Capella de Santa Àgata. En principi el que veiem és que pot donar l'efecte que estigui una mica tirat cap avall i tot és perquè amb l'efecte perspectiu nosaltres sempre busquem aquesta línia que pensem que és continuació de l'altra però ja acabem de veure abans que realment no ho eren. En Sebastià ens farà, si de cas, 5 cèntims del Saló del Tinell, que hi ha aquí al Museu d'Història de Barcelona. En primer lloc, la forma és molt senzilla perquè són arcs semicirculars. Tenen una característica especial, és que són diafragmàtics perquè hi ha aquesta paret abans del sostre. Potser hi ha gent que no sap el que vol dir diafragmàtic. Com n'hi explicaríem? És aquesta paret que connecta l'arc amb el sostre i la paret lateral.
I per l'època en què es va fer és una amplada molt gran. A fi que això tingués estabilitat es havien de posar contraforts. Aquests contraforts es havien de calcular amb una determinada regla a fi que fossin suficientment grans, però no tant com perquè també contribuïssin massa en el pes total. I les regles que tenien són unes regles geomètriques senzilles, que ara no ve el moment d'explicar-les, i que en aquest cas donen aproximadament el mateix valor. I aleshores tothom que visiti el Tinell, que està just aquí al costat de Santa Àgata, en algun moment faria bé de fer un cop d'ull als contraforts. Si de cas anem una mica més cap aquí, i aquí tenim el claustre del monestir de Pedralbes, aquí, què ens podeu dir de l'arc? I a més, això servirà per la gent que visiti el claustre i s'hi pugui fixar a partir d'ara. El monestir de Pedralbes té un encant i que no sabries ben bé què dir, que les columnes ballen, i tot es deu a que, si ens fixem, el ritme de les columnes de baix no coincideix ben bé amb les de dalt. Fixem-nos aquí que on hi ha una columna a baix no hi és a dalt. Per tant, les de baix són més estretes. Exactament, és més estretes. Fixem-nos que van fer coincidir, la gràcia és que en el mig sí que hi ha la coincidència i després les van fent un decalatge. Per què ho fan, això? Perquè el pis de dalt és una mica més baixet que el de dalt, que el de baix, perdó. Aleshores han seguit la mateixa proporció, és a dir, si aquest arc era una mica més gros tot, era més ample, aquest és una mica més baixet, doncs és més estret, i després van fer les columnes, les van distribuir i fa aquest efecte tan bonic. Si us sembla, anem cap a la pintura, una mostra de la pintura del segle XIV, m'heu dit, en aquest cas de Ferrer Bassa, que també són al monestir de Pedralbes. I què podem explicar de les matemàtiques en aquesta pintura que tenim aquí? Doncs que és un fet sorprenent, de que Ferrer Bassa, en aquella època del gòtic, ja se veu que usa regles de la perspectiva per expressar, per construir els seus quadres. De fet, aquí veiem el quadre de l'Anunciació, i veiem que hi ha uns punts de fuga que corresponen molt a la natura de la nostra visió. És a dir, hi ha unes fotografies al costat, on es veu una fotografia que hi ha un únic punt de fuga de les rectes paral·leles, però en canvi hem fet una composició de 3 vistes, de 3 fotos, les hem enganxat, un collage, i hem vist que apareixen els 3 punts de fuga d'una estructura similar a la de Ferrer Bassa. És a dir, que ell, de fet, es va acomodar una mica el que la nostra vista faria al contemplar una estructura. Primer miraria a baix, després a dalt, i després faria com una visió de conjunt. Has dit una cosa interessant, perquè les fórmules matemàtiques no són només a les obres d'art, sinó que ja nosaltres a la nostra ment també en fem prèviament. Exactament, és a dir, nosaltres, sense adonar-nos, estem interpretant aquestes lleis de les perspectives, les tenim incorporades al cervell i automàticament, igual com hem explicat aquí a l'absis, nosaltres ja fem les nostres deduccions. Això sense saber-ho, però... Ara al final el que farem és acabar ja aquesta connexió en directe amb una part interactiva força interessant que en aquest cas ens explicarà el Sebastià. Vinga, què trobarà la persona que vingui fins aquí per a interactuar dins aquesta exposició? Primer de tot, aquesta pantalla és una de les 4 que tenim interactives. Li diem J-Reality perquè és una realitat virtual i es presenten objectes matemàtics, en aquest cas sembla una estructura metàl·lica, però de fet és el que s'anomena la superfície de Boy. Per què no l'heu vas movent i així ho podem veure? Aquesta superfície, coses que agraden molt a la gent, és tirar-hi pilotetes. També et pots acostar, allunyar... Te pots acostar-hi, pots donar-hi voltes, no? Fins i tot pots entrar-hi dintre i veure com és per dintre, d'acord? I si vols donar la volta també, mirar el cel, et pots allunyar i veure el paisatge també? Perfecte, és un paisatge virtual. I d'això, d'aquestes superfícies, n'hi tenim 7. Es pot passar amb aquest botó de l'esquerra i cadascuna està explicada a fi que els visitants i els monitors de l'exposició les puguin explicar i treballar a veure què signifiquen. Molt bé, doncs no sé si t'havies quedat amb les ganes de dir una cosa. No, simplement acabar amb el Mateon, que és una mica la mascota de l'Institut de Matemàtiques de Berlín. L'Institut Mateon, precisament es diu, i és una figura simpàtica. Molt bé. Doncs vinga, ho deixem aquí. Moltes gràcies a tots dos. Esperem que els que sou a casa us hagi quedat ganes de venir-la a veure, i només us volíem recordar que aquesta exposició estarà oberta fins al 6 de maig, que els dilluns tanquen, que els dimarts fan de 10 a 7 i que els diumenges, el dimarts de dissabte de 10 a 7 i els diumenges de 10 a 8. I el Sebastià, no sé què ens ha quedat, ens vol dir alguna cosa més? Hi ha una sèrie de conferències que comencen aquest dijous, dia 22, a les 7 de la tarda, a la sala Martí L'Humà d'aquí de Santa Àgata, i la gent està invitada a venir a escoltar. La primera és per a l'Antònia Roca,
i es diu Barcelona de les Bones Arts. Doncs queda dit, Barcelona de les Bones Arts, el dijous 22. Vinga, fins ara. Perfecte, gràcies Abigail i Abel. Vinga, ens fixarem ara en la història d'un home, Randolph Westphal, que després d'una operació de càncer va decidir voltar el món en bicicleta acompanyat dels seus gossos. Ha viatjat pels Estats Units, per tota Europa, i aquesta setmana ha estat aquí a Barcelona. Vam ser amb ell per conversar sobre aquesta inusual experiència. Em dic Randolph Westphal, soc de Frankfurt, Alemanya, i des de 1987, després d'una operació de càncer, viatjo pel món en bicicleta. El 1987 em van operar per primera vegada de càncer de pell i em van donar